Caixanquichis. Hola, com estan? Em dic Esther, soc de Bolívia. Ara mateix soc alumna del Consorci del curs elemental 3. La meva llengua materna és el quechua. Una expressió quechua m'agradaria compartir amb vosaltres, que es diu Pichus tukuyimata munan tukuyimata chinkachin. En català hi ha una dita molt semblant que diu qui tot ho vol, tot ho perd. Ja podeu veure que cada llengua del món retrata la realitat que l'envolta. Per això totes les llengües del món són essencials. Tinc un anxiscam. Fins un altre dia.